Las vacaciones de verano tocan a su fin y la comunidad estudiantil se prepara para afrontar 9 meses de estudios. Los primeros días de septiembre siempre registran gran revuelo en colegios, institutos y universidades. Atrás quedan 3 meses de vacaciones salpicadas, en algunos casos de recuperaciones. Pero el salto más importante para los estudiantes se produce en las universidades, que durante estos días acogen a sus nuevos matriculados y los introducen en la que será su casa durante los próximos años. Un ejemplo de ello se da en el campus de Alcoy de la Universidad Politécnica de Valencia, que, como viene siendo habitual, repite este año las jornadas de recepción de nuevos alumnos. Se trata de una experiencia pionera en su día, mediante la cual se pretende que los universitarios que acuden por primera vez a la facultad tengan un cierto conocimiento previo de lo que se van a encontrar. Los resultados son obvios. El alumno se siente más cómodo e integrado desde el primer día que pisa suelo acadèmico. Les jornades que ofertem avui, que són jornades de benvinguda, consisteixen en un primer contacte del alumne que per primera vegada xafa a la universitat, perquè enguany ni siquiera han vingut a matricular-se, han fet automatrícula des de casa, entonces realment avui és el primer dia que venen i que estan en contacte amb la universitat. És un poc preparar-los perquè la setmana que ve, el dia 9 de setembre, a les 8 del matí, comencen les classes. Entonces, clar, els expliquem a on tenen que anar, quines són les seues aules, quina és la normativa pròpia de la Universitat Politécnica i, a més, es fem prou reflexions de què és el que significa formar part de la comunitat universitària. Són molt interessants, de fet, nosaltres vam ser una universitat pionera en encetar aquesta iniciativa de jornades d'acollida i, sobretot, és que senten ja que formem part del seu grup perquè coneixen abans de lo que és una aula que és molt gelà, coneixen els seus companys que s'acompanyaran durant aquesta carrera. Coneixen professors del seu títol i, sobretot, coneixen què és el seu títol. A pesar de la continua subida de tasas establecida desde el Ministerio de Educación, el campus alcoyano ha cubierto la totalidad de plazas ofertadas. Eso sí, durante estas primeras semanas de septiembre todavía se producirán algunas bajas de alumnos que finalmente cursarán sus estudios en otras universidades. Hasta 500 estudiantes de primer curso han recibido entre ayer y hoy información de primera mano acerca del funcionamiento de la que ya es su universidad. En juliol es van cobrir totes les places que ofertem. Alrededor de 500 alumnes de nou ingrés estan matriculats ja i el que estem fent és preveient possibles baixes que es puguen donar degut a que, encara que hi ha alumnes que s'ha assignat la plaça al campus d'Alcoi, pues, tenen voluntat d'anar a una altra universitat i que és cert que durant les primeres setmanes de setembre es produeixen aquestes baixes, pues, d'alguna forma sobredimensionant els grups de primer per a que a finals de setembre la matrícula estigui completa. Però tot això no significa disminuir la qualitat o augmentar el ràtio d'alumnes, simplement és previndre possibles baixes que tradicionalment es produeixen, perquè un alumne poden haver-li assignat una universitat i que després en la subhasta de places el quidren d'una altra. La pujada de taxes ineludiblement afecta als alumnes perquè és substancial i és, però afortunadament el campus d'Alcoi no està ressentint-se d'esta pujada de taxes. Las jornadas de acogida de la institución educativa alcoyana contribuyen de este modo a que el primer día de universidad no suponga un cambio radical en la vida de los estudiantes.